que el dia 8, a mi em toca el dia 8 de cada mes, eh, jo sempre m'aixeco molt nerviós. M'aixeco molt nerviós perquè no sé mai què tinc que fer. I aleshores era el dia de la dona treballadora i no volia fer la típica foto que es fa cada any al dia de la dona treballadora, que és la manifestació. I aleshores em vaig llevar a les 5 del matí, vaig agafar la moto i me'n vaig anar a fer la sortida del sol a la Barceloneta, de lo nerviós que estava. I perquè sempre intento tenir un plan B. I llavors vaig, vaig, deixar passar tot el dia, tot el dia, i estava super nerviós perquè dic, tinc que fer alguna cosa de la dona treballadora i encara no sé què faré. I aleshores, aquell vespre, actuava aquest grup que es diuen Dones de Blanc, que sempre fan, fan bolos per, per tota Barcelona contra la violència, violència de gènere. I aleshores va ser fantàstic. Van actuar a Sant Antoni i allà a l'Avinguda Mistral i bueno, va haver-hi un moment de la coreografia que van aixecar els braços, vaig aixecar la càmera i vaig dir, ja tinc la foto. I aquesta és la, la història de, del dia 8 de març i del de dia de la dona treballadora.